abril del 2009 estoy integrando en la unidad de identidad de género del Hospital Clínico. Desde la segunda visita comencé el maltrato de parte de la unidad, que me trataron de travesti. Una persona como yo que iba a cambio de género, no le gusta que le digan travesti, porque no soy así. En todos los sentidos hay trabas. He encontrado más discriminación, más homofobia en las administraciones públicas que en la calle. Es terrible ver esto. Tenim una llei molt potent, un instrument magnífic i específic, és a dir, tenim mecanismes per combatre la homofòbia, la transfòbia i la bifòbia. Des de Crisalis volem que es realitzi un protocol estandarditzat per tots els col·legis i que aquest protocol realment s'aporti a terme, que evitem donar-li a la gent l'oportunitat de fer microviolència contra els menors transsexuals o contra qualsevol menor en l'àmbit escolar. S'ha d'incloure en els llibres de text o bé en fitxes, com creguin millor, però que donin la diversitat que hi ha actualment. No és home-dona, sinó una diversitat. Si donem aquesta diversitat, ja el que és l'homofòbia, la transfòbia, ja també disminueix, perquè s'està donant una informació que avui en dia la majoria de gent no té. Que creiem nosaltres que fa falta de debò és inversió, o sigui, per part de les administracions i de les institucions, en formació, perquè tant el professorat com professionals que treballen amb infància i joventut tinguin eines i recursos i siguin sobretot conscients de l'abast d'aquest, diguem-li, fenomen, però bueno, del tema de l'assetjament LGTB-fòbic, que és supergreu. El que està passant a les escoles, el que passa a la societat, passa que tenim els menors obligats i obligades a haver d'anar a llocs on constantment estan rebent aquesta violència, per tant estan en una situació de desprotecció brutal. Per nosaltres és fonamental és això, no? Com dissenyar i executar projectes que estiguin destinats a l'empoderament, no? Justament d'aquests adolescents, d'aquests infants, d'aquests joves, com per exemple doncs un projecte que tenim a l'entitat, que és l'Oasis, que és una trobada d'adolescents de LGTB. Llavors és un espai on s'ajunten, no? Nois, noies, des de, no? Des de aquestes identitats compartides, no? A vegades des dels marges, però en aquest moment, no? Quan es fa la trobada, doncs el que fem és promoure això, no? Un empoderament brutal, i ja no només entre els nois i les noies, sinó també amb les seves famílies. No? En els casos de bullying, que no és un cas puntual, sinó que s'estan donant bastants, també fa poc va sortir el cas de Diego, que fora d'aquí del país de Catalunya, s'ha tingut que mirar o no han aplicat. La realitat és que sempre hi ha alguna cosa, i tot es comença per microviolències, insults, mitjançant avui les redes socials. Els efectes d'aquesta llei s'estén per coeducació, l'acció educativa que potencia la igualtat real d'oportunitats i l'eliminació de qualsevol mena de discriminació per raó d'orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere. D'acord amb aquest principi de coeducació, s'ha de vetllar perquè la diversitat sexual i afectiva, la identitat de gènere i els diferents models de família siguin respectats en els diferents àmbits educatius.